Bé, bon dia, gràcies per ser aquí. Felicitats en primera instància a tots els diputats eh, que són nous en aquesta legislatura. Voldria començar per, per fer meves, per fer nostres, les paraules de l'honorable Ernest Maragall. Avui jo no seria aquí, avui nosaltres tampoc hauríem de ser aquí, hauríem d'estar continuant la legislatura que va sortir de les urnes 27 d'octubre del 2015. Eh, però hi som, hi som i per tant tenim aquests sentiments uh, una mica contrariats. Um, en tot positiu tenim una mesa independentista, una mes de majoria independentista, una mesa que reflecteix la voluntat del poble, la voluntat expressada a les urnes el 21 de desembre. Entenem la Constitució del Parlament d'avui amb aquesta mesa de majoria independentista com, a, com un segon pas en la derrota del 155, un segon pas en la restitució de les institucions catalanes. El primer pas el vam tenir el 21 de desembre amb el resultat de les eleccions, aquest resultat magnífic eh, en contra de tots els elements de l'independentisme i del bloc eh, democràtic contra el 155, i per tant avui tenim un segon pas. Tenim un segon pas que eh, esperem que, que clourà en un tercer pas importantíssim que serà d'aquí dues setmanes amb la investidura eh, del president Puigdemont. Denunciar eh, de nou que tenim un Parlament en el que hi ha 135 diputats electes pel poble de Catalunya, votats pels ciutadans de Catalunya, dels quals només avui han pogut votar 130. Per tant, hi ha milers de ciutadans catalans que el 21 de desembre van votar i que avui no han pogut eh, els, els seus representants polítics no han pogut expressar el seu vot en el Parlament de Catalunya, que és la representació del poble. Per tant, una vegada més, aquests sentiments eh, retrobats entre anar cap endavant en la derrota del 155 en la restitució de les, de les institucions catalanes, però alhora denunciar els presos polítics, denunciar els exiliats, denunciar que hi ha vuit diputats del Parlament de Catalunya que avui no ens han pogut acompanyar i que a més a més cinc d'ells no han pogut votar. Gràcies. Senyora Tardi, vostè aquí, aquí darrere. Ai, gràcies. Vostès, vostès mantenen la hipòtesi que el president Puigdemont serà investit? De totes, totes? Nosaltres, eh, com sabeu, eh, hem arribat a un acord, com entenem que no podia ser d'una altra manera, amb els nostres socis de govern, amb Esquerra Republicana, entenem que tenim eh, un acord entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana per portar el president Puigdemont a investidura i sabeu que estem treballant eh, també amb la CUP per assolir aquesta majoria. Per tant, eh, tenim confiança que d'aquí dues setmanes podrem portar el, el, el debat d'investidura al eh, president Puigdemont, que entenem que aquesta és la voluntat majoritària dels ciutadans de Catalunya i que reflecteix eh, el resultat de, de les urnes, que serà el candidat que tindrà més suports per anar al ple d'investidura, que ha de ser en un màxim de 10 dies hàbils a partir d'avui. Entenc que si surt elegit president, torna. I torna definitivament. Quan sigui elegit president, i hem de veure... Eh, van votar els ciutadans, entenem que ara toca que votin els diputats del Parlament de Catalunya, ha de ser eh, investit, eh, i a partir d'aquí ha d'exercir... el presidència de la Generalitat, que és evident que nosaltres eh, desitgem, i ell el primer de tot, de fer-ho des del Palau de la Generalitat. Senyor Artadi, per què Esquerra Republicana creuen que encara no es compromet a votar a favor d'aquesta investidura, sinó que explica que només s'ha compromès a portar o a donar suport a que Puigdemont sigui el candidat? En, en, si vols, discutim què vol dir donar suport al candidat. Nosaltres donar suport entenem que és proposar-lo com a candidat i que, per tant, tindrà el suport perquè tampoc entendríem que no fos d'aquesta manera, que, que Esquerra Republicana està amb la restitució del govern, està amb la restitució de les, de les institucions catalanes. Em sembla que donar suport vol dir donar suport. Sí. Um, seguint amb la pregunta, llavors podem dir que Esquerra Republicana s'ha compromès a investir Puigdemont i a votar-lo sigui, sigui com sigui la investidura, també si és a distància o si finalment és presencial? Estem treballant dintre de tots els instruments que permet el, el reglament del Parlament de Catalunya, quina serà la fórmula que finalment escollirem, estem treballant eh, amb Esquerra la formació del govern, estem treballant amb Esquerra el pla de govern eh, uh, i per tant estem treballant tots els elements i hi ha un compromís d'Esquerra Republicana per donar suport a la investidura del president. En la roda de premsa després de rei, si no estic malament, el senyor Torrent, quan encara era portaveu veu d'Esquerra, de, es va referir que, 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 considerava que el tema d'una investidura telemàtica d'una alegació de vot era una cosa que haurien de resoldre els, els eh, letres del Parlament i suposo que el president del Parlament, que ara és ell. No sé si aquè, aquesta eh, declaració d'intencions preocupa a Junts per Catalunya en tant que ell no faci una eh, lectura laxa del Parlament. Els lletres del Parlament fan informes que assessoren eh, qui ha d'aplicar el Parlament, el, perdó, el reglament del Parlament és la mesa o el ple sencer, el ple que és sobirà eh, pot dir en quina manera eh, aplica el reglament, no és la funció dels lletrats. Uh, tenim confiança plena amb el president del Parlament, en Roger Torrent, a qui aprofitem, òbviament, per tornar a felicitar, ho ha fet el president, que l'ha trucat quan encara era a l'hemicicle, uh, i, i estem tots uh, molt contents de l'acord amb Esquerra que inclou les dues parts. Uh, ara que coneixem aquest... Uh... Perdona, gràcies. Ara que coneixem aquest acord entre, entre Junts per Catalunya i Esquerra de proposar uh, a Puigdemont com a candidat a la, a la investidura, Um, el Constitucional podria suspendre uh, l'acord de la Mesa abans de la votació. Uh, des, ah, perdó, des de Junts eh, per, de per Catalunya es considera que, donat aquest escenari, s'hauria de fer la votació igualment? Creiem que no hi ha cap element, al Consti... perquè el Tribunal Constitucional uh, invalidi un acord de pres per la Mesa del Parlament de convocar un ple d'investidura. Uh, recordem que després d'avui uh, el president del Parlament ha de fer una ronda de trobades amb tots els, els grups parlamentaris, els grups que ara s'estan constituint, de fet encara, per veure quin és el candidat que té més suports. Em uh, semblaria extraordinari que el Tribunal Constitucional anticipés uh, com serà la investidura o s'involucrés en una decisió uh, de com ha d'executar de les majories i el, el, Parlament de Catalunya. Suposo que em fa la pregunta perquè tot pot ser i perquè estem en una situació d'intrusisme eh, del govern espanyol en les decisions sobiranes del Parlament de Catalunya. Esperem que no sigui, que no es torni a repetir i que respecti d'una vegada quines són les decisions del Parlament de Catalunya que és sobirà i representant del poble català. Sí. Sí. Eh, ¿Por qué desde Junts no han pedido la delegación de voto de los diputados en, en Bruselas? Avui hem entrat la delegació a les 9 del matí, hem volgut esperar per veure si hi havia interlocutòria, perquè no volíem pressuposar que, que en Jordi Sánchez i el conseller Forn, i entenem que Esquerra el mateix, pel que fa al vicepresident del govern, de que no sortirien, hem estat esperant fins al final, quan hem vist que a les 9 del matí no hi havia interlocutòria sobre si podien venir o no podien venir, hem entrat la delegació del vot. És una delegació del vot que havia de resoldre la mesa d'edat, Um, I per tant l'hem entrat avui. La delegació de vot dels nostres tres diputats que tenim a Brussel·les, els dos consellers i el president de la Generalitat, l'entrarem ara un cop ja hi hagi mesa del Parlament. Sí, però per què no a la mesa d'edat? De Perquè no hem volgut que aquesta decisió l'hagi de prendre a la mesa d'edat. De sí, en castellano. Sí. A, bueno, un poco la petición Ay, que perdona, van a, eh? aquí, sí, la petición que van a hacer eh, para los que están en Bruselas para delegar el voto también, y luego ese acuerdo con, con Esquerra, si van a apoyar esa investidura aunque sea telemática de Puigdemont y si no hay otro plan B o otra o diferente, si hay una posible impugnación por parte del constitucional. Esta mañana a falta de la interlocutoria uh, del juez, que esperábamos que, que, que hubiese. Salido entre ayer o el lunes, después de que uh, Joaquín Forn, Jordi Sánchez y Jordi Cuchar fuesen a declarar el jueves de la semana pasada. Parece que el juez no tiene prisa, pero hemos, hemos querido esperar hasta el último minuto para, que, para ver si les levantaban la prisión preventiva injusta que están sufriendo. Hemos esperado hasta las nueve de la mañana, cuando no ha habido respuesta o no ha habido expresión la, en la forma de la interlocutoria. Hemos entrado a la delegación de voto nosotros de los uh, de nuestros dos diputados que están en prisión preventiva y es que ha entrado la de Uriol Junqueras el vicepresidente del gobierno ahora con mesa del parlamento constituida entraremos la delegación de voto de los, cuatro, de los cinco diputados uh, que hay en Bruselas en nuestro caso de la consellera Ponsatí, conselle uh, Puig y del presidente Puigdemont uh, para que la considere la mesa que entendemos que es el órgano al que tenemos que, que um, dirigir esta petición. Um, ayer se publicó un acuerdo con, con Esquerra, en el que evidentemente estamos muy satisfechos, estamos muy contentos y tenemos toda la confianza en el presidente Turren, presidente electo del Parlamento de Cataluña, y no entendemos otra, ninguna otra manera, y el acuerdo es muy claro de dar apoyo a la investidura del presidente Puchamón pero que va a ser en cualquier caso telemática, pero eso va a ser complicado. La, la forma, ahora tenemos que ver ten, estamos siguiendo trabajando, tra, nos encontramos cada día, nos reunimos cada día con Esquerra, uh, en el cual estamos uh, negociando pues desde la formación del gobierno hasta el programa de gobierno, porque como no puede ser de otra manera, somos socios y el camino este lo tenemos que realizar juntos. Y también en qué forma, ahora que ya tenemos presidente del Parlamento, en qué forma uh, se realizará la investidura del presidente. No, no, perdona. Sí, sí. Com eh, preguntaba un compañero vuestro si esperábamos una a una resolución del constitucional preventiva hipotética sobre cómo se realizaría el parlamento de cataluña la elección o, o la votación uh, del, del presidente del parlamento entendemos que no tendría ningún sentido que hiciese una que, que interpusiese un recurso a una cosa que no ha sucedido que aunque hubiese sucedido tampoco tendríamos que, te, que tuviese ningún sentido uh, aquí hay un derecho a preservar que es más importante, que es el derecho de los diputados a escoger qué diputados eh, le dan la confianza para ser presidente de la Generalitat. Aquí hay un derecho fundamental, que es el de los ciudadanos a escoger con sus votos en, eh, en unas elecciones a quién quieren como presidente de la Generalitat. Entendemos que es el, más allá de unos tecnicismos u otros, más allá de la anormalidad, de esta situación, una normalidad que, por ejemplo, hoy ha llevado a que cinco diputados electos del Parlamento de Cataluña y, por tanto, miles de ciudadanos catalanas no hayan podido expresar su opinión en el Parlamento, en el Pleno del Parlamento, en esta sesión constitutiva. Entendemos que este es el bien a preservar, como no puede ser de otra manera, y uh, nos gustaría que nos costase pensar uh, que el Tribunal Constitucional irá en contra de una decisión democrática. Gracias.